Per tant, començaria la senyora Núria Mascuñán. Per tant, quan vulgui, té la paraula. Bon dia i gràcies per l'espai. Per contextualitzar la meva intervenció, em basaré en l'experiència de Comunitat Activa, el Servei d'Inserció Sociolaboral d'ABD. És un servei de caire generalista. Acompanyem a persones amb diagnòstic de salut mental, també amb problemes d'addiccions, però no exclusivament. El que sí que tenen en comú totes elles és que es troben en situació d'atur i majoritàriament un atur de llarga durada. En el nostre cas representen el 78% i a nivell de Catalunya són unes 118.000 persones, de les quals el 48% tenen més de 50 anys, el 55% són dones i el 68% supera els 2 anys sense cap contracte laboral. En el cas de persones amb addiccions, aquest percentatge s'enfila fins a 4 anys sense contracte. Respecte als ingressos, en el cas de Comunitat Activa, un 74,43% durant l'any 2023 van rebre uns ingressos mensuals familiars inferiors als 600 euros. En alguns casos, cap. Segons el darrer estudi d'ECAS, al novembre del 2023, de les 293.000 llars en situació de pobresa severa a Catalunya, només el 40% complien els requisits per poder accedir a l'ingrés mínim vital o la renda garantida de ciutadania. Per raons que poden resultar òbvies, però que després esmentaré, el 80% d'aquesta població pateix quadres d'ansietat i depressió, en molts casos severes. I és per aquest motiu que m'agradaria posar el focus en aquest col·lectiu d'aturats de llarga durada, perquè sovint, quan parlem del tàndem inserció laboral i problemes mentals, no fem prou visibilització d'aquest col·lectiu. Probablement és perquè no tenen un diagnòstic psiquiàtric. Les raons òbvies de les que feia esment abans és, per suposat, la manca de cobertures bàsiques. Aquestes persones no poden accedir a una higiene ni a una alimentació adequada, no poden fer front a despeses mèdiques com podrien ser medicacions cròniques, audiòfons, ulleres, endodòncies i, per suposat, no poden accedir a una vivenda digna. Hi ha persones en situació de sensellarisme, amuntegament, ocupació que es tradueix en situacions de desnonaments permanents i habitacions rellogades on comparteixen 3 i 4 membres d'una mateixa família. Voldria fer un incís en aquest tema perquè darrerament ens estan arribant moltes veus d'alarma des de les escoles advertint que els infants i els adolescents d'aquestes famílies estan presentant quadres severs, sobretot relacionats amb el tema de la inseguretat residencial. Tenen por de perdre la casa, d'haver de canviar de barri, d'escola, d'amics, i crec que aquest ha de ser un aspecte important a considerar si volem buscar respostes i si no volem que en el tema de la salut mental entrem en una espiral igual que en l'espiral de la pobresa. Entre els adults, sobretot, quan això passa, quan arribem a aquest punt, es tendeix a la soledat i a l'aïllament. Les raons són dues principals. Per una banda, el sentiment de culpa i per una altra, el sentiment de vergonya. Senten que no estan prou capacitats, que no tenen prou eines, que no tenen prou coneixements i el que és un problema social se'l fan un problema personal. Penso que això té molt a veure amb les polítiques actives d'ocupació que s'estan duent a terme, que se centren principalment en activar a la persona cap a la inserció laboral, sense tenir en compte que no tothom té ni les mateixes oportunitats ni les mateixes condicions i que en la desigualtat social hi ha molt d'estructural. I arribats a aquest punt, ens hem adonat que hem passat d'una situació d'atur a un problema de no cobertura de necessitats que comporta problemes de salut mental que ens du a l'aïllament i que finalment ens hem situat en una situació de pobresa o d'exclusió social. Per tant, podem afirmar que hi ha una vinculació molt estreta entre l'atur de llarga durada, la salut mental i l'exclusió social.
I com podem abordar aquesta situació i quines són les coses que nosaltres detectem o com a dificultats o necessitats des de l'atenció directa? Doncs, per una banda, abans de res, reconèixer que l'exclusió és multicausal i que la inclusió és multidimensional. I a partir d'aquí, fer programes que contemplin per nosaltres, com a mínim, tots els aspectes següents. Per una banda, que siguin individualitzats. No hi ha dues situacions iguals. No podem definir uns itineraris estàndards amb un únic punt de partida i d'arribada. En molts casos, especialment amb els amb addiccions, s'ha de treballar tot el que anomenem el prelaboral, la recuperació d'hàbits, de rutines, de competències transversals. Tot això porta molt de temps i marca uns ritmes molt diferents per cada persona. Si volem, en algun moment, pretenem accelerar aquests processos, probablement anem a un altre, a viure situacions de fracàs, de recaure, de tornar-se a aixecar i segurament de recaigudes. Han de ser integrals, s'han d'atendre totes les qüestions que afecten a la persona, no únicament les de caire laboral. Les persones no som compartiments estanc. Sempre que iniciem un procés, tot el que ens passa en qualsevol de les esferes ens afecta directament. Evidentment, com no som especialistes en tot, crec que hem de tenir una bona xarxa de recursos on poder derivar a les persones especialistes. Important, combinar l'orientació amb el suport social. S'ha de cobrir les necessitats bàsiques. És una quimera iniciar un itinerari d'inserció o d'orientació o de formació si no té una persona les necessitats cobertes. En qualsevol moment que aparegui un treball en la forma més precària que ens puguem imaginar, s'abandonarà aquest itinerari i s'anirà a cobrir aquesta feina. Tornarem a estar a l'inici. No podrem sortir mai. Això pràcticament cap programa d'inserció ho reconeix, no? Hem d'intentar que l'estratègia prevalgui per sobre de l'emergència. El suport social, al final, és com una mena d'amortidor que el que fa és minimitzar les pressions socioeconòmiques que se'n deriven de la manca de feina i que, al final, són les que provoquen malestar emocional i aboquen a la malaltia. Hem de situar la persona al centre. Elles són les protagonistes de les seves vides. Les orientadores són persones que, companyes de viatge, que acompanyem en un moment molt concret de les seves vides. Estareu d'acord amb mi en que una feina, que la feina és l'eina per dur a terme un projecte vital i no una fi en si mateix en forma de treball precari o no desitjat que només ens portarà a unes altres frustracions. I per últim, crec que molt important valorar les múltiples dimensions de la vida humana. La participació comunitària és l'eix alternatiu i que s'ha de combinar sempre amb la inserció laboral o, a vegades, fins i tot, prevaldre per sobre d'elles. Les activitats que es fan en entorns comunitaris, bé sigui en entitats, en associacions, al barri, a la ciutat, totes aquestes activitats trenquen amb la individualitat i amb l'aïllament i repercuteixen indiscutiblement amb la salut i amb la salut mental, especialment. Gran part del malestar que tenen aquestes persones és que senten que no aporten res socialment, que estan en una situació de passivitat i d'inutilitat, perden la identitat. En aquests espais tenen la possibilitat de posar en valor aquelles capacitats que són diferents de les que exigeix el mercat laboral. I, per altra banda, en aquests espais s'intercanvien altres valors, altres qüestions que no són merament materials, que precisament és de les que no es gaudeixen aquestes persones. Per tant, crec que tenim
una feina important des de les entitats en aquest sentit, a fer espais oberts, participatius, on les persones puguin aportar, on es generin vincles, relacions personals, es creïn xarxes de suport i tot això augmentarà l'autoestima i el reconeixement. I finalment, tindrà una repercussió en la salut mental principalment i facilitarà la inserció, que és el final cap al que anem. I fins aquí... Li deixo la paraula a l'Olga.